Hola, avui us porto un booktag. Són 7 preguntes que intentaré respondre al màxim de bé possible perquè també conegueu una mica quina és la finalitat d'aquest canal i per què m'he decidit a obrir-lo. Comencem! Anem a endinsar-nos en el booktag del principiant. Començo amb la primera pregunta. Per què comences aquest canal? És una bona pregunta. crec que a resultes del confinament vaig començar a veure molts vídeos de BookTube i em va semblar que m'agradaria participar d'aquesta conversa general que hi ha a la xarxa sobre llibres, sobre lectures, sense cap altre ànim d'aportar el que jo he llegit. És a dir, jo durant 10 anys he estat escrivint en el meu blog personal sense cap altra intenció de dir ei, que m'he llegit aquest llibre i que m'ha encantat i que us el recomano molt. I ja està. Sense esperar que el meu criteri sigui més vàlid que el de qualsevol altra persona. El que he pogut veure de moment a BookTube sobre llibres i sobre lectures m'ha agradat. M'agrada perquè la gent exposa lliurement el que pensa sobre les seves lectures. Suposo que hi deu haver gent que s'ho pren malament, com a tot arreu, perquè sempre hi ha gent que està disposada a ofendre's. Però, com us dic, la meva intenció no és una altra que sumar-me a aquesta conversa en català, que és al final la llengua que jo faig servir per expressar-me. I intentar, doncs això, si us puc donar alguna idea d'algun llibre que jo m'he llegit i que a vosaltres us pot agradar, doncs endavant. Quines creus que són les coses divertides i úniques que pots portar a BookTube? Ostres, no va per aquí la meva intenció, ni molt menys. Deixant a part que cada persona és un món i pot parlar de llibres d'una manera completament diferent a la que pot fer qualsevol altra, no crec que les meves opinions o els meus gustos literaris puguin ser extraordinaris, ni divertits, ni únics. Al final jo crec que quan busques una opinió per llegir un llibre, el que busques és algú amb qui veus que tens similituds o... jo segueixo, per exemple, a BookTubers amb els que els meus gustos literaris no coincideixen, però que saben parlar dels llibres d'una manera tan propera que fan que em plantegi llegir noves coses a les quals normalment no hi paro atenció. Aleshores, crec que és un recurs més per obrir la ment i provar coses noves, no? I en això, doncs, també crec que hi puc aportar. Si jo, per exemple, llegeixo molta literatura del XIX i vosaltres us fa més mandra, doncs, ostres, potser algun dia dieu, bueno, a veure si la Laura, que és tan pesada i que sempre està parlant de coses del XIX, doncs vaig a donar-li una oportunitat a veure si té raó o ja li puc dir, escolta, calla pesada, perquè és que no m'agrada la literatura del XIX, no puc. Aleshores, crec que està bé tenir diverses opinions per poder... Què és el que et fa més il·lusió d'aquest canal? Doncs em fa molta il·lusió tot. És cert que fins ara el blog, de fet, havia tingut jo una aturada d'uns mesos perquè ja em feia una mica de mandra dir-ho tot per escrit i trobo que aquest mitjà és molt més àgil per explicar-vos a la meva manera què és el que jo he tret de les lectures que faig. Em sembla que és més propera, més directa. Pel que veig, porta també més feina, però bé, ho anirem fent a poc i intentant fer-ho de la millor manera possible sense agobiar-nos, perquè al final això ho fem per passar-nos-ho bé i quan comenci a ser una càrrega, si comença a ser una càrrega, jo sé que ho acabaré deixant. El que vull és passar-m'ho bé i això em fa molta il·lusió i aprendre coses noves, perquè jo, ara que estic començant amb els programes d'edició, estic aprenent moltes coses. Com podeu veure, la meva edició dels vídeos encara és desastrosa, però espero millorar a poc. L'altra pregunta és, per què t'agrada llegir? Ostres, no ho sé. M'agrada llegir perquè m'entreté, em distreu, m'ensenya coses, em relaxa, em fa sentir bé llegir, em fa sentir bé.
quin llibre o sèrie de llibres et va enganxar a la lectura? No us ho sé dir. Sí que recordo el primer llibre que vaig llegir, que era un llibre de la sèrie blava del vaixell de vapor, que es deia Gran Lobo Salvaje. I després recordo un salt, potser als 11, 12, us enganyaria, 12, 13, per aquí, acabar-me una aventura del 5, que no recordo el títol, recordo la coberta, però no recordo el títol, i haver-m'ho passat tan bé que vaig pensar, ostres, això és fantàstic, jo vull llegir més llibres, no? Quines preguntes li faries al teu booktuber preferit? Ostres, jo ara mateix tinc alguns booktubers als que sóc molt fidel perquè m'agrada molt el contingut que fan, però no ho sé, no em sé quedar només amb un. En tinc uns quants que aprofitaré per posar-vos els enllaços a baix per si els voleu anar a visitar, perquè quins reptes creus que seran els més difícils d'aconseguir amb aquest canal de BookTube? Fa tan poc que m'hi he posat que encara no tinc ni reptes. És a dir, més enllà d'aconseguir ser constant i aprendre a editar decentment, no, ara mateix no tinc cap repte ni a nivell de visites, ni a nivell de subscriptors, ni a nivell de res. Ser constant amb la planificació de fer un vídeo cada setmana, no agobiar-me, és a dir, seguir llegint de la mateixa manera que estic llegint fins ara, que és per gust, el que em ve de gust, quan em ve de gust, sense la pressió de m'he d'acabar aquesta lectura perquè si no no m'entrarà el recull de lectures d'aquest mes. No vull arribar a això perquè, com us deia, llegir per mi és un plaer. En el moment en el que això hagi d'anar a cop de pit ho deixarà de ser-ho i per tant ja no m'ho passaré bé. I és un hobby que no vull espatllar perquè fa molts anys que el tinc i no el vull fer malbé per això, no? Aleshores, també sé que si jo no m'ho passo bé llegint no transmetré de la mateixa manera les meves opinions sobre els llibres, per la qual cosa l'únic objectiu que tinc, si més no durant el primer any, és ser constant, seguir-m'ho passant bé i aprendre tot el que pugui. Aquestes eren totes les preguntes del BookTag. Ha sigut el meu primer BookTag. Ja puc fer un tic a fer un BookTag en el canal. Espero que us hagi resultat interessant i ens veiem la setmana que ve. Adeu!